Ens hem aplegat per celebrar l'Eucaristia Dominical. En aquesta celebració de l'Eucaristia ordenaré a dos nous sacerdots, els nostres germans diaques, Eduard i Josep. Fills estimats, abans de ser ordenats de preveres, cal que manifesteu davant del poble la vostra voluntat d'acceptar aquest ministeri. Voleu unir-vos cada dia més íntimament a Crist? Sí, ho vull fer amb l'ajuda de Déu. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres. Us preguem, doncs, Pare Omnipotent, que concediu a aquests servents vostres de formar part de l'ordre dels preveres. Que nostre Senyor Jesucrist, a qui el Pare va ungir amb l'Esperit Sant, i en poder sigui sempre en tu perquè santifiquis el poble cristià i ofereixis el sacrifici a Déu.